un Onda U Esportiu Vila d'Onda Cero, un derbi local. Històric, no. Perquè és la primera vegada. I n'hi ha una jugada que per mi és clau, que en el minut 82 n'hi ha un penalti clar a favor del Vila d'Onda, que l'àrbitre no veu o no interpreta. I en el 92, pues, Coque fa un golazo i pràcticament ja no queda temps al Vila d'Onda per a recuperar. En el resum dels partits ja anem a veure aquestes imatges d'aquest històric derbi que per primera vegada se jugava en Onda entre dos clubs d'allí de la localitat, entre el Club Esportiu Onda i el Club Esportiu Vila d'Onda. Pues sí, és un partit de muntatgejat i serà una primera jugada pràcticament, que un centre per la banda dreta, que Coque remata sol, el punt de penal, molt bon partit de Coque, un jugador que lluita a totes i després va ser finalment el que va marcar i aquest gol que va valer 3 punts. I és una passada de Fran per l'esquerra que se passeja i qui arriba? Coque, al final. Esta també és una jugada similar que se passeja també per allà davant de la porteria que Valero va traure i agafa. És una jugada de Pussi, que trau Rafa Pasqual molt bé. I aquesta va ser la més clara del Vila d'Onda, la primera part, però sí que anem a tindre 2 o 3 també l'Onda. No va ser un partit en moltes ocasions. Este és Palmer, que després el refugi d'Alberto la tira fregant el pal. I este crec que és Miguelín el que remata. Este és Álvaro, que trau des del centre del camp una falta i veu el porter avançat i intenta. I aquesta pilota ens va aparèixer l'efecte òptic que entrava. Sí, però anava massa fluixeta. Sí. Este és un centre del segon pal ahí que també se passeja la pilota. Este és Izan. Bueno, ahí n'hi ha un xicot de contacte que, bueno, que... A més, conforme s'alça el jugador, Izan, i se'n va corrent, ni protesta ni res. Els mateixos jugadors és com els xiquets, que diuen... El que passa, ahí una jugada d'atac, Valero que la fica ahí al primer pal i no arriba Pussi per poc. És també una jugada que se passeja ahí, que no arriba fins a 3 rematadors, Iñaki la va peinar i després al segon pal no arriba ningú. Ahí tenim, és el David Martínez que la va traure. La jugada ahí perillosa que no acaben de concretar. Aquesta jugada és la, jo crec que és la jugada polèmica, la jugada del partit. Val. Pues sí. Entren els dos peus Valero per baix, però anem a veure la continuació de la jugada i després veurem la repetició, que ahir està a punt d'aprofitar la contra. Ara crec que veurem la repetició. Jo, després de veure la repetició, jo crec que és un penal clar. A veure... A veure si fa... Jo també... És que la rotlla... Mira, ahí ho veurem millor. Sí, sí, sí. És que pot ser fins a targeta roja. No, és penal i targeta roja. És que pot ser fins a targeta roja. En els dos peus per davant... En els dos peus per davant... I el baló no toca. S'endú el jugador, o sigui... Però bueno... Així tenim l'opció de veure les repeticions, però el penal és claríssim i així en el fiquem, veus? Ahí, este és el gol, ahí no arriba Valero, la fica i ojo d'on fa el gol, un golazo, mira, d'ahí de primeres la fica i difícil, la remata, la remata, és que té que tirar el cos darrere, mira on té que ficar el cos, efectivament, i pum, pegaet al pal i Alberto no arriba. Això era el minut 92 i ja després van penjar un baló o dos i se va acabar. Un partit que pareixia que acabaria en 0-0. Sí, jo crec que el partit era d'empat, però bueno, claro, d'empat injust el penalti que no se pita, però claro, després fas el gol i conforme vas el gol en el minut 92, doncs poc de temps tens per recuperar. Però sí que se veia aquesta tensió, sí que va aixir molt fort el Vila d'Onda apretant i molta intensitat. Sí que després ja se va fer l'amo del partit del resto de la primera part de l'Onda i la segona part va estar ja més igualada, però conforme veus el partit és un partit de 0-0. No veies opció inclús de marcar, no veies oportunitats clares, però bueno, està el penal que no se pita i després el gol en 92, i això és la diferència i la resolució del partit. Bueno, anem a veure les opinions dels entrenadors, i en aquest cas, Basilio López, entrenador de l'Onda, ens donarà la seva opinió del partit.
Bona nit, Basilio. Enhorabona pel resultat. Vos ha costat al final, el minut 92, un gol de Coque. ¿Vos pots fer una valoració del partit? Bueno, yo creo que es un partido que los dos equipos pues, han jugado al máximo, que cada uno, pues, nosotros la verdad es que han tenido más valor, pero ellos han estado muy bien posicionados, muy bien físicamente. Yo te digo que a priori pensaba que a lo mejor físicamente no aguantarían el estar defendiendo y tal, pero a mí me ha agradado mucho. El Viladonda sabía lo que tenía que hacer y lo ha hecho muy bien. Es verdad que ha sigut, pues el minuto 92 que te semblaba un poquito el trabajo per terra, pero bueno, nosotros también hem intentat anar per el partit. Hem estat la primera part, sobretot, nosotros hem estat, jo crec que un poquet millor que ells, hem tingut alguna ocasió, i sí que és veritat que ells també, la segon part, sobretot a valor parat, i d'això pues, ens han creat un poc de perill. En quant a les decisions un poquet polèmiques, si vols que comentem alguna cosa així per damunt damunt, pues, ells reclamen un penal ahí, que la veritat jo tinc que veure en el vídeo. Sí, en el minut 83 aproximadament. 83-84, tinc que veure en el vídeo. Des de fora mos pareix que toca valor i toca cama, sí que és veritat, sí que pot ser, però bueno, no sé la valoració d'això. Vosaltres, jo crec que després, lo de més, pues, ha sigut un partit en molt de derbi, de que n'hi ha molt, se va al 100%, se juga cada valor a tope. Si vols que te diga la veritat, estic content del meu equip, que ha sabut dur els temps del partit i ha sabut quan és moments difícils, quan ells ens estaven apretant un poquet, hem sabut mantindre la compostura i estar ahí, i al final pues, ens arriba la sort de que en una jugada, o menys tu esperes, hem clavat el gol en un moment que Coque pues, l'ha fet un golazo. No res, enhorabona, Basilio, altra vegada, i a seguir treballant. Seguir treballant. Bueno, pues ya han visto ahí a Basilio, que hemos dado la su opinión, y a continuación pues me la donará también Iván Arroyo, entrenador del Club Esportiu Vilaonda. Buenas tardes, Iván. Resultado 1-0 al final. ¿Nos puede hacer esa valoración del partido, por favor? Bueno, nosotros veníamos, sabíamos lo que habíamos venido. Londa tiene, la verdad, que tiene buen equipo. Veníamos a encerrarnos un poquitín y a esperarlos a ver cómo respondían. Y nada, al minuto 90 nos hemos metido gol, no se ha podido hacer nada más. Y es lo que tiene el fútbol. Sí, ha sido muy buen trabajo defensivo. Sí que de inicio habéis salido apretando mucho. Luego, a partir del minuto 15, ellos han hecho con el control del balón. Y muy buen trabajo defensivo. Lástima que en el minuto 92, casi 93, esa jugada por la banda derecha, que se han puesto primer palo y Coque de primera se la ha metido para adentro, y allí todo el trabajo vuestro se ha ido al traste. Sí, bueno, a ver, nosotros sabemos lo que tenemos un equipo todos del pueblo, ellos tienen bastante más presupuesto y mucha gente de fuera, y nada, nosotros con lo que tenemos hay que plantear los partidos a base de depende del equipo que venga a jugar. Pues nada, muchas gracias y a seguir trabajando, no queda otra. Muy bien, gracias. Venga, hasta luego. Bueno, pues ya han visto también a Iván Arroyo, que hemos donado también la su opinión, y ya pues... Volia comentar una coseta, bueno, donar-les gràcies a Pepe Solà, que bueno, és pare d'un jugador que està en el Viladonda i jugador que també ha jugat en el Onda. I bueno, el reportatge vam allí quedar d'acord. Jo sempre que arribi als camps miro a veure quantes càmeres n'hi ha, o qui li puc demanar les imatges, qui les té, qui me les pot passar. I bueno, és una persona particular i que a més fa uns reportatges que estan molt bé. Inclús aquests reportatges els podeu veure en YouTube, en musiqueta de fons i tot, fa molt bé. No res, Pepe, gràcies i continua gravant i passant-nos imatges que sempre s'agraeix. Efectivament. Pues ja hem vist el resum d'aquest derbi.